tocat els violins, però hi ha algun altre instrument d'aquests que hi ha aquí no. que heu vist? El violoncel. El violoncel, molt bé. Sí. El contrabaix. El contrabaix, mira, molt bé. Quin altre coneixeu? Jo, la trompeta. La trompeta no, però mira, aquell d'allà. És el trombó. Sí senyor, és el trombó. Molt bé, qui més coneixeu? El clarinet. El clarinet, molt bé. I la flauta, ja els hem vist tots, no? Que el violí... Sí. El violí no sona així, eh, que no? Doncs va, els ensenyem com sona el violoncel, ara. Quan balla, molt gros aquest, eh? A veure amb el trombó com sona.
Us deixem amb interrogant perquè ara toquem...